Bravo! Benvinguts un cop més al Pou, el primer late night presentat per dos mags, set de màgia. Avui venim amb aires de poble. Sí, què? De poble? Que no us sembla o què? Nosaltres som molt de poble, eh? D'aquí, sí? No? No us sembla? Espera't un moment. TikToker. I used to be so beautiful, now look at me. My actions are unbeautiful, it's clear to see. Ara sí. Bueno, això, que nosaltres som de poble. Perquè el poble sí està tranquil, home. Clar que sí. No estem com allà, tot ple de cotxes, tota l'estona pitant, pip, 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 i el soroll de Barcelona, tots pitant, i l'olor de cafè del fum, i tota la història, i tot ple de gent. Quin estrès, la gent de Barcelona, va, home, em vas a parar. No, el poble s'hi respira tranquil, clar que sí. Com a molt, hi trobes, jo què sé, que així que t'obstrueixi el trànsit, t'hi trobes unes cabres per allà passant, fas... I ja està, ja ho has arreglat el problema. O com a molt així de soroll, que dius, això molesta una mica al dematí, el gall cantant, o l'escollet de les vaques, tolong, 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 saps què vull dir, no? I així d'olor, bueno, com he dit, el poble s'hi respira tranquil. Ara, s'hi respira olor de merda, igual, Sí, merda literal al poble. I el graciós és que quan portem els pixapins d'allà a Barcelona que pugen cap aquí, els diem, que ja veiem que rufen el nas, que comencen a fer, venen aquí per fer un estada rural o alguna cosa, comencen a rufar el nas i els diem, no, respira fondo, respira, agafa, mira quin aire més pur, això és bo, això és sa, aire sa. I llavors se'n tornen cap a Barcelona un altre cop, amb la seva jerga, els seus amigotes, van allà, i he passat un cap de setmana, ojo, a la muntanya sa, respirant aire pur. Què sa ni què pur, home, que t'has passat tot el cap de setmana ni fa merda, home, on vas a parar, aquesta gent? Ai, els pixapins. Bé, una cosa bona tenen aquesta gent, que pugen aquí amb diners. Sí. Bé, no tots pugen per gastar-se'ls, que ja en coneixem algun que ha pujat a Andorra, amb molts de calés, i allà s'han quedat. Però bé, això és un altre tema. El que vull dir en general és que lo interessant, lo bo, és que no cal anar fins l'altra punta de món per disfrutar el que tenim. Ens hem de centrar en les coses petites, les petites coses, un tros d'eure d'aquestes, qualsevol coseta, les formiguetes, i llavors el món se'ns fa gran. Sabeu què vull dir? No, per què me n'haig d'anar jo al desert del Sàhara a veure allà si tinc els Monegros aquí, per exemple? No cal. Per què me n'haig d'anar fins a Itàlia per veure la Torre de Pisa? Si jo al dematí em foto dos carajillos allà al Creixell i el tercer jo ja ho veig tot igual de tort. La qüestió general, al final, és que encara que estiguem al Pou, que el poble és on solem estar, el bo i l'important és disfrutar-lo. Així que ens quedem al Pou. I ja que estem parlant de pobles, ens agrada anar de poble en poble també, així que us deixo amb el Gerard, que hem anat a visitar un poble molt curiós, allà a Montgai, que us ensenyarem el que hem fet, que allà es fa una fira de màgia molt interessant. Aviam, Gerard! Què passa, people? Avui estem aquí a Montgai Màgic. El Pou ha vingut fins aquí perquè avui se celebra una de les fires de màgia al carrer que ja té anys de tirada, I bàsicament hem vingut per poder demanar als mags les seves millors anècdotes en els seus shows de màgia, que els hagi passat això. Així que, dintre vídeo. Nosaltres, representant, jo soc de Targa, i llavors, representant a Targa, ens vam ajuntar un mag, un pallasso i uns actors de teatre. I vam anar a Bòsnia amb Pallassos sense fronteres. Llavors, el mag fa un número, que va traient coses que sigui, i a última hora treu una coctelera, treu uns vasos, i es va entrant els diferents vasos, diferents colors. Clar, i els de la colla, sense dir res, amb el veure m'hi van posar sal. I clar, tu davant del públic no pots fer cap cosa estranya, no? I glou, saps? I glou 3 vegades, saps? I llavors... S'anava fotent i tot salat, sí, ¿no? Sí. Han pasado varias ya, pero esta me pareció muy curiosa. Hay un pueblo de la provincia de Teruel, llegó a actuar, era un pabellón, ¿vale? Entonces el pabellón estaba como dividido, está sillas en un lado, un pasillito, porque ya sabéis que yo en espectáculo bajo, aquí no puedo bajar ahora por el tema, pero vale, salgo a actuar y estaban todo el público en un lado. Entro para adentro, había como un cambio de un par de minutos de vestuario, un oscuro, y cuando salgo los veo todos en el otro lado. Digo, aquí me están tomando el pelo, sí.
Digo, aquí me están tomando el pelo porque, vamos a ver, y yo al técnico le digo, oye, que se han cambiado de la 1, porque es que yo no sé si se han ¿Soy yo que cambiado o soy no. el paranoico Yo o creo qué que está sí se han pasando cambiado. aquí? Vale, y el tercer cambio fue que hubo ya un segundo, el espectáculo era en 3 partes, y el tercero estaban todos sentados, Sí? ya de mitad de las 2 bandas, digamos, hacia atrás. Sí, digo, vale. Esto es en serio, ya Claro, esto no digo, puede aquí ser. se han quedado. Y entonces dijo una señora, sí, se lo hacemos a todos los que vienen, pero no por ti, me decían, no por ti. Es que conforme nos va dando el sol que entra por el pabellón, como nos molesta, nos vamos cambiando de sitio. Digo, pero hombre, por favor, pero, hombre, que es muy porque sí, que es que molesta mucho. Me decía, Mañico, que molesta mucho, Mañico. A veure, la més bèstia que recordi, vam anar a un festival de clowns, de pallassos, a Castellar del Vallès, i feia molt, però molt de vent. Al mig de l'espectacle teníem un nino i una caixa on amagàvem el nino, que en un moment el nino es trencava, entrava jo, doncs vam haver d'anar a buscar a la carretera la perruca del nino, i jo que estava dins de la caixa, perquè em tocava fer el gag, la caixa es començava a moure per l'escenari i tenia... Amb tu estan a dintre? Amb mi està a dintre, perquè tenia rodes. Vale, I llavors el vent es desplaçava per les rodes i tenia el meu company, que era el Contra August, a fora, parlant, aturant la caixa, portant-la, i bueno, vam estar patint tot el show perquè és que tot volava. Jo l'anècdota que més recordo és que em van contractar un jefe per fer l'imatge a la secretària. El jefe, la secretària i jo. Dic, clar, jo fa... Sí. És a dir, per a 2 persones. Vale. Espectacular. I clar, jo hi ha un dels números que fa l'escapisme i ja som 4 persones, 3 voluntaris, i jo ja no el podia fer. Improvisant el número amb les 2 persones per poder fer un número. Vaig fer l'espectacle íntegre, com el feia en una comunió, però només amb 2 persones. Jo no sé què volia fer aquell home amb la secretària, aquí no entro. O es va equivocar de contacte en el número. Què passa? Doncs fins aquí les entrevistes a l'Omongai Màgic. Aviam si ens se sent el Pau de Pons, que deu quedar per aquí prop, no? Ah, no, collons, que l'Andreu m'ha dit que no, que queda més a dalt, no? Bueno, què collons, no em dirà res si no té el micro. Apa, tornem al plató. Gràcies. Vale. Gràcies. Gràcies per aplaudir, Molt bé. Bé, som aquí i tenim una pista. Has vist el que acaba d'aparèixer aquí sobre la taula, Tet? Una escalivada. Una escalivada. I un pa de pagès. Sí, no torrat, però crec que És encara un es pa de podria menjar. pagès. Però això és una mica de decoració de moment, però crec que ens dona una pista del que ens ve a continuació. I crec que estem pujant al nivell per programa, tio. Perdona, no en dic. Perquè donem l'entrada amb tot l'amor que el caracteritza a la Pau de Pont! Me'n tornaré al meu poble, que és on jo ja estic més bé. Allà la gent se saluda pel carrer. Lo nostre lema de vida s'anà fent. Nosaltres ja mos entenem. Escalivada, la millor acompanyant de qualsevol carnada. També la pots posar damunt d'una torrada. Escalivada, quin gran invent. Escalivada, amb les costelles... Estimat públic, com esteu? Campeons, us saludo. Publicazo, benvingut, Pau, benvingut. Us saludaria com abans del Covid, però m'ho prohibixin, i menys a la tele. O puc dir la tele, no? Sí. Sí, digue-li com Això, vulguis, al YouTube o el que sigui. Sí, podem dir la tele. M'agrada l'outfit dels entrevistadors. Ah, Així en plan de camarer d'aquests de restaurant de jamoncito i vinito. Exacte. I també s'ha de destacar els mitjons. Vull dir, ostres. el detall tot cuidat, m'agrada. Els mitjons sí. Exacte. Amb els potes negres em pensava que vindries més original, també. No, jo soc un tio molt auster pel que fa... Bueno, aquesta camisa sí que és una mica més trencadora, però... Sí, però mitjoneria et consideres una miqueta més conservador, no? Soc molt conservador, molt clàssic en aquest sentit. Vale. Bé, molta gent et coneix per les teves cançons al YouTube, del Fricandó matiner, però aviam, qui és lo Pau de Pons? Quan soc jo. Molt bé, doncs seguim amb la següent pregunta. Em dic Pau,
i soc de Pons. En aquest sentit, us soc franc, no enganyo ningú. Ho dic perquè de vegades hi ha artistes que se'l canvia el nom. Sí, això és veritat. Com ara el Sergio Dalma, no sé, en diu de Sergio Dalma. Es diu Josep Capdevila. És veritat. Jo no, jo em dic Pau i soc de Pons. Sí, això ho havíem parlat. Pau Pinós, de Pont. I el que faig és una mica per això que dius, comèdia amunt i avall pels pobles, rondar molt pel país com fotia abans lo Pujol. Pas que jo els calés pocs que tinc els tinc aquí. I en acabat tot arribarà. Sí, exacte, t'anava a dir, bueno, això senyal de que no se n'han fet gaire prou. Tant de bo tingués el problema aquest d'agenda, tant de bo. I llavors també sí, cançonetes de crecer al YouTube, fer una mica de tot. He estat a la ràdio, com bé dieu, esteu ben documentats, programa de rigor, la qual cosa em fa content de ser aquí amb la gent... Això el guionista. El guionista, sí. Guionista, tot el que dieu no ho penseu bates, no? Està tot escrit. Doncs has vist com anem. Clar. Si suposo que Nosaltres si ho haguéssiu pensat bates, ja... una mica més d'autoestima. Exacte. No portaria mitjans de cactus. Exacte. Una pregunta que ens agrada fer... Em pots patir que està suant com un... I seguiré suant així. I veuràs que de tant en tant faig així i em trec una capa de suor, foto així, la tiro cap a l'escalivada, cap al pa. Ho fan els focos. Sí. Dis-me. Aquí. Vale. Una cosa que preguntem a tothom és que, com que aquí volem que vinguin els convidats i que estigueu com a casa vostra, estàs com a casa teva o no? Quasi. Estàs bé? Estàs ben sentat? Los sofàs són tovets i tot, És de seure i no aixecar-te, Ara, aquests sofàs d'on els heu tret? Perquè nous no es veuen. Vull dir... Com el quadre aquell, ja t'ho pots imaginar. Exacte, són d'aquells sofàs que estan en un contenidor allà. Ara. Tu no saps el que tira la gent aquí a Sant Vicenç, Gent jove patou. Ja anireu pujant de pressupost. Sí, exacte. A poc a poc. No hi ha bona intenció. Doncs, ja que estem a casa nostra i a casa teva, espero que sí, què no hi pot faltar a casa teva? A casa meva, l'escalivada, han acabat bon halà. Nosaltres a Pons i als pobles en general som gent de halà bé, és important, allò que es fotia abans a les cases, saps? Quan arriba un convidat, se l'ha d'abastir de halo potent, han acabat que no hi pot faltar. Avui en dia tenim de tot, no ens podem queixar. No sé, què hi pot faltar? Allò que dius, això em falta a casa i penso, ho trobo a faltar. O marxo de casa i això és el que em falta. Hosti, noi. És a dir, no sabria què he dit. Quedarà molt bé l'amor familiar, el caliu de la llar, és el que es troba a falta més quan marxes. Hòstia, fot ràbia, perquè ara quan parles de l'escalivada sempre ja em surt la cançó aquí al cap, en plano. Escalivada. És un vallenato colombiano, Ah, sí? Sí, perquè jo aquest hivern passat vaig anar a fer les Amèriques. Sí? Les Amèriques. Vaig anar a fotre un tomet per allà baix, a tot el que és Sud-amèrica, que m'agrada molt. Vas creuar el xarco, no? Exacte, m'agrada molt tot el ritme de vida que porten aquella gent, que és molt al ralentí, m'entens? Sabrosura. I em vaig empapar dels vallenatos, bueno, més que empapar, a tipar, perquè, que se sent o no? Sí. Més que fartar, més que empapar, a tipar, perquè allà a tots els autobusos, a tot arreu foten vallenatos. I vaig dir, faré un vallenato. I vaig parlar de l'escalivada. Molt colombiano, no? No. Doncs parlant de les Amèriques, com va anar per allà? Sí, home, bé, vaig fer un tour com fotia el Julio Iglesias abans per tot el tema de Sud-amèrica, que a mi m'agrada molt l'environment, l'ambient que es viu per allà, aquella gent viu al ralentí, la sabrosura, però ja us dic ara que tot el que puc imaginar no es va produir perquè hi vaig anar acompanyat d'una fèmina catalana i a la portada d'aquí, m'entens? Però això no és gaire bona idea, tio, crec. O sigui, no sé, dic, aviam, allà bueno, devies regalar-te la vista una miqueta. Has de pensar que tinc 3 càmeres enfocant. L'entrevista aquesta pot ser vista per tota l'audiència que ho miri, entre ells la fèmina en qüestió de la qual et parlava. Per tant, jo t'he de dir que va ser perfecte. Val. Per tant, parlant del poble i tot això, que ets molt de poble i així, si et donessin entre triar, perquè ets de Pons, no? Però si et donessin entre triar entre el poble, prepara't, aquesta és dura, que tenim el monologuista aquí, entre el poble o la guitarra, què triaríem? El poble, El poble? Hòstia. Has de pensar que jo abans de tocar la guitarra, que fa relativament poc la vaig aprendre a tocar. A tocar és molt agosarat i tocar, a rascar-la una mica. Jo sempre he viscut al poble. És a dir, abans de la guitarra venia el poble i tota la vida seré de Pons.
Lo de la guitarra és una més a més un accessori, sí, però puc tocar l'acordió, sí, la guitarra i l'acordió, qualsevol cosa. El poble sempre hi serà, no, allà també, vull dir que serà al principi i al final. Exacte, bueno, no ho sé. Potser quedem a cul. A veure, jo foto la comèdia aquesta dels pobles i tot això, però jo a Barcelona també estic la mar de bé, Vale. Allà m'entens, hi ha més ambientillo. Això, Jo he bueno, és sigut un altre- universitari, els jocs universitaris a Pons no hi són, ja t'ho dic ara. Clar. Està bé combinar una mica tot. Sí, I ara parlant, jo crec que ja ens derivem de lo d'universitari, Sí. de fet, ara que estàs dient això, Sí. es pot demanar què has estudiat per arribar a lo Sí, que home. estàs fent ara mateix. Ah, no, Vull dir, per arribar algo artistíssim, no? Per arribar al POU, Eh? per arribar al que això que estic fent ara i les cançons això no he estudiat res. I es nota. Jo, mira, havia d'estudiar una cosa o una altra quan allò que arribes a segon de batxillerat, nen, pues, lo típic, o fes de metge, o el que fotia abans, medicina, dret, al final vaig fer dret. Molt bé. Perquè allò que diu té moltes sortides, més aviat entrades, ve aquí. De les tres. I bueno, vaig estudiar dret, bé, no, escolta'm, la carrera la vaig fer, en acabat encara vaig fotre el màster d'advocacia i tot. Ostres, collons, que tela, és de t'hi vas posar, remoure la merda encara més. No? És a dir, Portes, sí, encara. exacte, soc advocat, si mai teniu un problema no contacteu amb mi, us passaré el número de classe. I mira, Potser no aniria bé. Aniria bé amb això del pou. i m'he tirat més cap al món de la faràndula, molt li pesi a ma mare poder, però en aquesta vida s'ha de fer de tot. Ja mos vagarà de fer l'altre. Exacte, i això, tu cosa que passa, cosa que fas versió. Sí, sobretot... O una paròdia Sí. o el que sigui. O sigui, ara amb el 2020 podries muntar-te Un musical, un musical directament. entre 300.000 àlbums. Podem fer una sèrie, que tu una vulguis, sèrie, una no? sèrie. Una sèrie, Un parell d'àlbums. d'aquell tipus Cor de la ciutat, d'aquells que duren, Sí, que duren anys. Sí, sí. Exacte. Ara vol Cor de la ciutat, no us ho mira... No, és que sou més joves vosaltres. No, Bueno, encara jo no sí, havíem jo tocat, quan era sí, petit, sí. El Cor de la ciutat. L'altre dia parlava... capítol- 1342. Sí, l'altre dia ho parlava amb algú, dic, ho tinc més com a trauma infantil que com a sèrie a disfrutar. Sí. Per això, perquè ho mirava quan era petit i... Amb Bendinat, que ho feien. Bona. Quasi ens la sabem, quasi. Ara Al final no. quina era la que estàvem fent ara de cuina? Ostres. De Que cuina? sortia el Jordi No sé Martí. què del mar. No, com era. La Riera, La Riera. això. que era gravat al Maresme. Sí. Però ara fan com si fos ahir. Sí. Estic enterat del mundillo aquest. Pensa que xupo tele, jo. Poca fenya, ara soc artista, ja, amb el Covid, a més a més. Sí, xupar per la tele va molt bé, també. Això de xupar la O tele. sigui, has tirat més de televisió pública que de Netflix. Sí. Jo el Netflix que tinc el xupo, també. És a dir, és d'estranges. Tothom. La gran majoria, jo crec que va sí. Jo em sembla que a tot Catalunya hi ha 4 o 5 que paguen Sí. i els altres ho miren. Tota la resta d'amics, sí. I abans també ens ho comentaves, que tenies previst treure un nou disc, Sí. un àlbum, no? Clar, Està ahir. Què ha clar, passat? estem amb les mateixes, En el quin punt collons... estem? El virus aquest de Déu, pues, Ho ha deixat tot el pou. ho trasbalsa tot, perquè jo el volia treure abans de l'estiu, Clar. que és que llavors a l'estiu i fer fot el tota hit. la gira. Clar, a més a més, la de l'Escalivada, per exemple, o Sí. totes aquestes que ja has fet Sí. el release, són super de festa major. Que sí? Són l'hòstia, vull dir... M'agrada que ho digueu, són cançons Clar, molt festives. Clar, a mi em fa ràbia això, anar-nos estudiant i anar-te mirant i tot això hem dit. A que el Largo, tu que ets activa, a que el portaries? Pues vinga, l'any que ve, si no hi ha el virus i tot això, fem-ho. Fet. Sí, és a dir, ara allò sembla que ell ha vingut a parlar del disco. No, però també Però es pot aprofitar. I tant. No, és un disc que volia treure ara a l'estiu. En acabat el vaig ajornar per ara al setembre, però les perspectives són les que són. Per tant, em sembla que aprofitarem l'arrencada de la temporada que ve, és a dir, primavera de l'any que ve, com aquell que diu, per fer el llançament allà a l'estiu a tope. Ara també us dic que aniré traient cançons per escalfar per escalfar la gent i llavors treure tot el disc. Farem com un recopilatori i vinga. No, en tenim ganes, que se sàpiga. Sí? Un altre secretet també del disco. Diuen o dius, o no sé d'on Diuen. això, però que en el disco hi haurà alguna amb el Miquel també. Sí, home, sí. De fet, l'altre dia vaig parlar i li vaig demanar el vistiplau perquè ara és una estrella, m'entens? Ara ho he de parlar amb representants i hòsties i no, directament em va dir ell que sí. Genial. Digue-li, comenta-ho el que ho hagis de comentar, el representant no sé què, perquè ara ja... Però no ho va comentar ningú molt directament a mi, sí, però ja està. Un dia m'aniré a Mallorca, gravem el videoclip i ja ho passarem a veure el Tomeu Penyes, si cas. Genial. Sí. Amb el Tomeu també. Amb el Tomeu Penyes. Que bo, sí. serà la bomba. O sigui, encara no està gravat, això. El del Miquel no. No. De fet, no està la cançó ni feta.
Vale, però Però algú has fet. escrit, no? Com a mínim, No. algú fet. He pensat el tema. Seràs artista. Ja ho feia, a l'hora de fer els deures, també ho feia a l'últim moment tot. Sí, clar. No, però sí, he pensat el tema només i ara... Si vas a fer un disco, fas un retiro espiritual, no? Ah, exacte. L'artista, a viure. Que els retiros espirituals fossin com aquell. Ja que estem al Pou, no? Sí. Durant aquests temps que hem estat fent espectacles, això, tu també, com ens comentaves, ara no tant per la situació, segur que anècdotes en tens per donar i per vendre. Sí, ara potser no te'n sabria dir cap, ja sé què és el que vols. Alguna sortirà, suposo, però clar, és que voltant tant per pobles amunt i avall... Alguna ha sortit, segur que surt. Alguna. Si jo no només, sinó nosaltres també ens costaria una miqueta, però això s'ha de tenir, jo crec. Si no l'has dit aquí... S'ha de tindre per les entrevistes, eh? S'ha de tenir. A veure, jo et diré així de forma genèrica que el meu target de públic és de dones de 60 anys en amunt. Saps? El mateix target del Julio Iglesias, diguéssim. Molt bé. Actual. Exacte. Amb ell té aquest target de públic perquè quan ell triomfava eren xavaletes joves. Clar. Jo no. T'ha triomfat ara, això. I llavors, una anècdota, la tira de vegades he arribat al poble en qüestió a fer l'actuació i m'he descuidat la guitarra. Tal qual. Has dit la tira de vegades? 2 o 3 vegades m'ha passat. Inclús a la ràdio arribar, hòstia, la guitarra, i ho havíem de fotre de qualsevol manera. I llavors, el bo, també enllacem amb allò que diem dels pobles, el bo dels pobles i els pobles petits és que la gent, de seguida troben una guitarra, tranquil, conec amb un que té la guitarra, allà ens se la porten i tot això soluciona. Que bo. Està bé. Com aquí, abans també per portar una guitarra que tenim aquí per després també he hagut de fer unes quantes trucades i això, de poble de ràpid. Perquè ara parlàvem d'anècdotes, però sense nosaltres haguéssim d'explicar alguna anècdota? En tenim també. Però que quan et fan aquestes preguntes, tu primer no penses que no. Ets conscient que t'ha passat de tot, però si me l'haguessis de dir una, costa. No les tens classificades, sí. No, actuant allà en pots d'animals de formol, llocs d'aquests així raros, no? Hola! I tant! Sí. No, també de pobles n'hem fet uns quants i si realment... Jo vaig arribar a un poble una vegada que dic, he d'actuar, però no hi havia ni escenari muntat. Allò que dic, sí, vindrà aquest, però que no munta una mica de cosa. I em vaig haver espavilar jo que vaig veure una ranxera, un cotxe com aquests del foraster, saps? Sí, no, hi vas actuar a sobre, no. Dic, feu-me baixar aquesta furgoneta. I ho vaig muntar tot allà i a damunt del cotxe aquell ho vam fer. Hòstia, que guapo. A mi m'han dit que tens una marca d'olis. Sí. Hòstia, estàs ben informat. Eixerit. Aquest any la collita no ha anat gaire bé i no m'ha apartat tant. Però sí, ara fa... Collons, que havíem preparat això i ens faltava el teu oli. Hòstia, ho arribo a seguir el porto. Encara tinc ampolles per allà a casa. O sigui, però què va ser? Això, una tirada que vau fer i vau dir, va, fotem-li. Sí, vam fer un cop de cap, tenia unes oliveres per allà de mon padrí que em va deixar i dic... Tinc unes oliveres. Tinc unes oliveres, i dic, pues aprofitem. Em va deixar mon padrí i gaita vam fer oli. D'oliva verge extra, i era bo, Ja hi tornarem amb això de l'oli. Però, està en marxa encara o no? Ara mateix està bastant parat, però de fet vaig anar allà a Mèxic, quan vaig anar a Mèxic tenia el contacte d'un mexicano que per exportar l'oli cap allà, perquè allà no és gaire bo l'oli. I sí, el tio anava a tope, volia fotre els Walmarts allà a tope, però... No, és que és veritat, és que l'oli d'oliva... L'oli d'allà no és gaire bo, tampoc. Perquè allà fot mania l'oli, fot mania. Tot Amèrica, per això, vull dir, de la baixa. Sí, no, i la idea era bona, passa que el virus també ho ha parat tot, però bueno, no ho descarto, Hòstia. En plan Bertín Osborne, saps? Que canta ranxeres i després també tiene su aceite, su vinito. Exacte, el pròxim dia vens aquí i fas només l'anunci de l'oli, vale? I tira. A mi em diuen lo Julio Iglesias català, però jo també podria ser lo Bertín català. El tema aquest de l'oli només, Sí. Totalment. Hòstia, parlant amb tu sembla que estigui veient una sèrie de Lo Cartanyà. O sigui... Cartanyà, un altre referent. Sí, ojo, algun n'hem de portar d'allà. Hòstia. Jo tinc una sèrie de referents... Es veu que a Lleida no estàveu gaire contents amb el Cartanyà, o sí? Perquè hi havia bastanta crítica que deixaven a Lleida com una... A mi m'agradava molt, perquè... Sí, sempre n'hi ha crítiques. És que qualsevol cosa que fotis t'ho criticaran. Exacte. Jo a mi em fotia especial gràcia i il·lusió perquè sentia aquelles expressions que podia sentir al bar o que deia ma padrina sempre i sentir allò a la TV3, quan sempre sents el Pellicer, que diu el normatiu i el català estàndard, sentir allò i dic, hòstia, fotia il·lusió. Jo tinc una sèrie de referents, no gaire homologable, si tu vols, per molta gent. Julio Iglesias. Ostres. Jan Laporta. Que bé. Per si en cas hem de fer l'entrevista, Jan Laporta, estiguem al quite. Jan Laporta, lo Cartanyà
Sí, home, també entra. Que guai, Entra? que No, guai. no en la mateixa línia, però... No, però, ostres, Però que queda guai. per allà. Sí. Top 10. No són ídols, jo no en tinc No, d'ídols. no. Però sí que tios que em cauen bé. Jo recordo una frase que se'm va quedar molt de lo Cartanyà, que me'n recordo quan li feia una declaració d'amor a això, diu, estic més penjat de tu que Cristo de la Creu. Me'n recordo de la vida, tio. El sentia molt Així que bonic. m'agradava molt el Cartanyà, sí. Bueno, Pau, Dis-me. Pauet, nosaltres fem màgia, això ho sabies? Sí, feu màgia, vull dir... Algo fem. Que per, Sí. si ens dediquem a fer entrevistes també serà per alguna cosa, també t'ho haig de dir. Però, Jo igual, tal que em passen les entrevistes. però alguna de màgia fem. Se us veu. Sí, pel Feu màgia paralelisme perquè vestimenta. d'un teatre així una mica tronat, si tu vols, Sí. convertir-lo en un plató i que hi vagi circulant gent, això no només vol màgia, sinó que vol entrega, dedicació i estima pel que es fa, per la qual cosa jo us encoratjo gràcies, tio. a continuar endavant. Merci. Diu molt Moltes del gràcies. jovent d'aquí. Amor, merci. Doncs, bueno, ara que m'has deixat fet una merda, no sé si proposar-t'ho o no, però volíem fer un joc de màgia. Si Jo a mi tant, no es faltaria. El que passa que, bueno, com entre artistes, que sempre ens demanen de tot arreu, anem a tot arreu... Ja em vol fotre desaparèixer aquest. Anem a tot arreu i et demanen, que segur que vas a qualsevol lloc, diuen, Sí. toca alguna coseta, però Sí, els mags tant. igual, fins als collons... O dos, tocaré el dos. Sí. Fins als collons de que demanin aquestes coses. Sí. Per tant, sé el que molesta, però t'ho demano amb respecte. Només faltaria. Ens acompanyaries en un joc de màgia i una miqueta de guitarreta? Només faltaria. Endavant, Doncs va, anem cap som-hi. allà. Va, agafem la Som-hi. guitarra i anem cap allà. Hòstia, n'hi ha una guitarra aquí, quina casualitat. Mira, que casual, no? T'explico. Sí. El que farem a continuació serà, n'hi ha tirant cartes aquí sobre la taula, però ho farem de la següent manera. Et farem dos pilotets, un de negre i un de vermell. Bueno, de fet, espera, tinc una idea inclús. Una cosa que abans, no sé si he fet mai amb aquest joc, però m'agradaria demanar-li. Tu t'agradaria agafar una carta, ja que estàs entre mags? O no? Sí, home. T'agradaria agafar una carta? Bueno, no és de les coses que em fan més il·lusió al món, però bueno, si s'ha d'agafar una carta, l'agafo. Bueno, va. Sí? No en tinc cap de problema. No, jo t'ho demano, si no tirem milles, però si vols agafar una carta, agafes Vols dir, agafar una carta? Sí, Porta-la. digues prou per com vulguis, si em dius prou. Ara ja. Per aquí, agafes aquesta mateixa. Sí. Sí, l'agafes, te la mires Està desinfectada? i l'ensenyes Sí, a la sí, càmera. sí, totes, L'ensenyes totes. a la càmera, a la que sigui. Tota Quina càmera l'ensenya? Ei, Aquí. Aquella, allà es veu bé la carta? vols que l'ensenyi la càmera? Sí, la càmera sí, és igual. I la carta també? La carta. Va, Bueno, després si vols fem una altra sessió més golfa, A mi jo cap problema, Va, Deixeu el ja pou. està? Sí, Torna a deixar aquí sí, dins? la deixem per aquí sota, per aquí al mig, molt bé, i ja està. Llavors, anem a explicar-te això. Ai, no me'n recordo quina era, tio. És igual, la càmera se'n recordarà, tu vale. tranquil, ja veuràs. Si la tornessis a veure te'n recordaries, no? Sí, sí. Doncs tirem milles. Farem un pilot de negres i un pilot de vermelles. Nosaltres anirem tirant cartes sobre la taula quan tu cantis una cançó la que tu vulguis, però en comptes de ficar la lletra normal que ficaries normalment en aquella cançó, diràs negre o vermell. Vale. S'entén la història o no? Sí, és a Pots dir dir, qualsevol cançó que puguis canviar la lletra... l'escalivada, després em fiques vermell i negre, sí, així. Molt bé, Impro. cantautor. Us ha agradat, És meva. Anirem tirant cartes aquí, per exemple, però jo què sé, vas tirant negre, tiraré aquí, si em dius vermell tiraré aquí, negre, vermell, aquí, negre, vermell, un altre cop, vermell, d'aquest estil. S'entén? Fins aquí tot senzill, no? Sí. Vale. Doncs, d'aquesta manera. Però ho farem encara una miqueta més difícil. Perquè tu imagina't, tu estàs cantant ara al mig i més o menys quan veguis que vaig per a mi de baralla, una miqueta més, una miqueta menys, per com vulguis, realment, tu dius canviem. Fiques unes quantes blanques a la partitura, vale. Per un moment, i dic doncs canviem. Agafarem i canviarem les cartes de posició. I allà on estàvem tirant vermelles tirarem negres i on tiràvem negres tirarem vermelles. Perfecte. S'entén la locura? Sí, sí. Fins ara? Perfecte. Llavors, per què passarà això? Perquè m'has preguntat, diu, quin és el resultat d'aquest joc de màgia al final? Dius, què passarà aquí? A sant de què? A sant de què? Doncs mira, a sant del següent, que per exemple... Que ho vegi bé la càmera, Que ho vegi bé la càmera. Mira, a sant de que si poses una carta per lo negre, doncs es torna negra, però si la poses per lo vermell, aquí, si la poses per lo vermell, la carteta es torna vermella. Sí? S'ha entès això? Sí. Llavors, això passa sempre, és una cosa rara que passa amb les cartes, però passa. Amb les cartes passa. Llavors, ho anem a fer avui així, però amb tota la baralla, que per cagar-se. Déu-n'hi-do, el tio aquest. Així que, quan tu vulguis, comences a cantar vermell i negre i jo t'intentem seguir els passos. M'ajudarà sobretot el Gerard perquè jo soc una mica dislèxic i potser se me'n va. Si veu que se me'n va molt l'olla, doncs pares una miqueta el ritme i... Perfecte. Ok. Farem del poble a la capital, va. Va, som-hi. Negre i vermell. Vermell, negre, negre, negre i vermell.
vermell, negre, vermell, vermell i vermell. Ai! Vale. I una negra, negra, negra i vermell. New hit, man. I vermell, negre, vermell. Oh, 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 negre i vermell. Vermell, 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 vermell. Vermell, negre i negre i negre i vermell. Canvi! Canvi. Vale, canviem aquestes. Vermell i negre. Vermell i negre. Negre i vermell, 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 vermell i negre. Negre i vermell, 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 vermell i negre. Vermell i negre. Negre i vermell. Me'n queden dos. Vermell i negre. I ara què? Sabem, hòstia, que bé que ha anat això. Mira com estic encara, tio. Vale. Fins aquí tot bé. Va. Moltes felicitats, bueno, t'aplaudeixo jo. Vaig, vull dir que bravo. Però tenim aquí els dos pilots. A veure. I encara estic nerviós. No sé què passarà ara. L'hem liat bastant parda. Però, si ho hem fet bé, jo te'ls recullo una miqueta els pilotets, els deixo ben col·locadets. Sí, ben col·locadets, així, els pilotets. Així, molt bé. Col·locadets. Hòstia, pilots! Pilots, que són de bones. Aquestes dues cartes ja no necessitem per res, que eren per seguir. Llavors, si ho hem fet bé, això d'aquí, realment hauríem de tenir, deixa'm mirar, aviam, vermell, dues, casualitat o no, però vermell, negre. Ai, espera, un moment, no, bueno, ens hem equivocat amb una, suposo, però... No, em sembla que no t'has equivocat pas. No? Per què? Perquè aquella és la que havia agafat abans. Aquesta és la teva carta, doncs poder l'única que no s'ha barrejat, realment ha sigut la teva, però realment, fixa't que justament on has dit tu prou, les cartes s'han començat a ordenar amb negres i ha passat exactament el mateix amb tota la resta de cartes de l'altra banda. Totes les negres juntes i totes les vermelletes. Hòstia. Juntes també, justament on tu has dit prou en aquest punt. Bate sí que en sou de bons. La carteta? Era aquesta? Era aquesta. Genial. Et donaré les mans, tenim sanitizer després, vull dir que no passa res. Vale? Moltes gràcies, fort aplaudiment, gràcies per acompanyar-nos i ens despedim aquí, ens quedem al Pou, amb l'Opau de Pons, no l'Opou, l'Opau. Me'n tornaré cap al Pou perquè és on jo ja estic més bé. Aquesta gent em saluden pel carrer. Són uns mags molt collonuts i són al Pou. S'està més bé que a Salou. Visca el Pou! Visca el Pou una estoneta entretinguts. Ja no sé més què rimar amb això. No passa res. Ja ho tallareu. Però ja l'hem patat, bravo! El Pau de Pons, moltes gràcies. Rebem amb un fortíssim aplaudiment enllaunat a Pol Serra! Pol! Vaya merda aplaudiment. Que crac, Pol! No sé per què tenim això, si realment no t'hem de preguntar res, eh? Ho deixaré aquí a la cantonada, tampoc passarà res. Estàs ballant? Sí, agafa Covid. Val. Doncs vinga. Perfecte. Pol, què tal? Com estàs, Polet? Molt bé, i vosaltres? Què tal? Seure Perfecte. normal mai, no? Ja veus, i m'ho diuen, a casa. Còmode de veritat, Què t'ha passat avui amb el vestuari? Avui em sembla... Que la tintoreria s'han equivocat i no me l'han netejat. I m'han donat el d'un altre home, que no sé qui és, però em queda bé. És com si haguessin empalmat dos americanes, una blava i una... Sí, com si el Sala Martín hagués volgut fer dos jaquetes i cap li hagués sortit bé, i ara ho han aprofitat per una altra cosa. Jo crec que és per quan li donguin l'Òscar a l'Spiderman, saps? Exacte. O a la porta torni al Barça es posarà aquesta. Ho veig xungo. Bueno, què ens portes avui? La meva secció... Espera't, quina és la meva càmera? Vaig dir que fins que no m'ho diguéssiu comentaris no ho pararia de dir. Doncs embolica-me-la que me l'emporto. Cada dia fa menys gràcia. Cada dia fa menys gràcia, però és que no fa cas la gent. No, jo la deixaria fixa ja, aquesta. Vale. Doncs benvinguts a la meva secció PoliExpress! Распродажа на AliExpress, на AliExpress, только на AliExpress, AliExpress. Però avui és una edició especial que és PoliExpress Food Edition! AliExpress. Doncs què ens portes? Aviam, Pol, això de Food Edition, què vol dir? Com organitzem això? Volia provar per canviar una mica, fer una edició especial de menjar. Ho he comprat a una tenda especial d'això. Normalment food vol dir menjar, sí. Sí, o peu.
He portat avui coses pel peu. Vinga, va, per l'antena. Doncs això. O sigui, no és de PoliExpress. És PoliExpress Food Edition. Després ja et passarem WeTransfer el cartell que fotis aquí. Val. L'únic, això, ho he comprat d'una botiga que es dedica a això, no puc dir la marca perquè tampoc ens ha patrocinat, però comença per Japon i acaba per Shop, i són de Castellón. Vale, i he portat això, he portat menjar que provarem. Avui no hi ha comentaris, els comentaris els farem nosaltres, i un cop acabem de provar el producte posarem nota, aviam què ens ha semblat i tot. O sigui, una versió comedista. Efectivament. Val. I posarem nota que Cadascú posarem una nota i aviam si arribem a un acord. Som-hi, som-hi. Vale, va, pa'lante. Comencem pel primer. Què tenim? Que el primer és un regal, això no ho vaig demanar, és la galleta de la suerte. Oh, baby. Això, jo he dit, l'obrirem i ens dirà el futur del programa, com ens anirà en un futur aquest programa. Ostres. Quins nervis, no? Això és veritat, o sigui, no te l'han modificat, no? No, no me l'han modificat. Ho fem ja, ho fem al final, o ho fem ja? Ho fem ara, fem ara. Va. Ja tinc nervis, ojalà posi el pou, No T'imagines? M'ho obres? Sí, home, clar que sí. És que m'he tallat les ungles. Oh. I et preguntes per què els xinos es deixen, els xinesos es deixen aquella ungla llarga que tenen? Perquè per les tardes fan classes de guitarres. Per un paquet de la d'esto. Quins nervis, què dirà, aviam. No sé, si ho posa en xinès ja no... És veritat, no havia caigut amb això. Això no ho va fer. Vinga, quins nervis. Que l'altre és que les galletes de la suerte, pues bueno, són de... Ojo. Hòstia, en anglès, que no l'entenc. Ai, el terra, tu. En anglès? No, això no és anglès, això quin idioma és? Bueno, vosaltres ja us ho busqueu després, saps? Solo ci crees que resta bambino è un homo. Que si ets un noi acabaràs sent un gnomo, no? I això... Allen Win Volkswagen, Word... Aviam... Quin vist... Hòstia, però això què és? Quin idioma és aquest? Nurware only... Ara, un moment, per favor. Perdoneu, espera't, ara s'entendrà millor. És estrany, no? Sembla que ho facin expressament de no ficar-ho en castellà perquè... Però anglès tampoc hi és, oi? No, ni xinès tampoc. Ah, quin No, susto. anglès sí. Això és anglès? Only those who grow up and remain a child are truly people. Que això ho deia la cançó dels Beatles, Help. En el segon paràgraf... El help que necessites tu per entendre això. Papa, no miris això, no em vull apuntar al fons. Bueno, no, és maco en realitat, o sigui, ara ficar-nos una miqueta més filosòfics és bonic perquè... Què diu? Que només aquells que són capaços de créixer i romandre com a nens... Que maco. Són verdaderes persones. Oh! Però si jo no sé pas què llegir. No sé pas per on m'ho mirar. Toyota, Maserati... Ficava Volkswagen i Word. Poder sí. Bueno, ja la penjarem, vale? Sí, l'enganxarem allà al quadre. Sí, la penjarem al quadre. I seguim una mica... Què més? Porta'ns alguna altra cosa, perquè he fet com un menú. Sempre es comença amb el pica-pica, no? Doncs us he portat un pica-pica fet de... Guaiari-gi-guaià. No sé què he dit, Ens cardaran. Vale, això és, un per vosaltres i l'altre per mi, això són algues amb sabor a wasabi. Toma-lo. Però això no és per menjar, crec, Sí, que és per menjar, és un snack. Això és per donar les tortugues. Perdó, jo amb els meus coneixements lingüístics, això d'aquí és coreà. Què em dius ara? Això d'aquí és coreà, és una marca coreana. Què em dius ara? Ja està, bueno, he fet l'apunt, però... I com és que ho saps? Perquè això és coreà. Que raro, no, nois? Jo a casa meva no ho sabia. Què vols que et digui, No sabia que eres un filó. Anem a provar. Hòstia, jo a la meva tortuga li donava una cosa igual. Sí, jo li ficava això perquè flotés. Sí, perquè girés del revés. Nen, que això és paper de liar. Anem a fer un unboxing. Hosti, mira, això li aniria bé al David que va vindre l'altre dia. Per liar-se. Oh, quina merda! Oh! A més seria un verde. Que no. Transparència se ve. Vale. Molt bé, doncs ho has provat ja o què? Hòstia! Me cago en la puta. Hòstia puta, Ui. No m'esperava que tingués... És brutal, jo tampoc. Que tingués gust a wasabi. És com que fa gust a... Ven aquí, venga, y prueba esto, ja senyor. Veus, tio. És com que té trossos d'algo. I fa gust a la meva tortuga morta, igual. I pica molt. Però dura molt poc. Com es deia? Chichi. Però era pel jugador del Manresa, Chichi Creus. A aquella edat no sabia què volia dir Chichi, us ho juro. Era pel jugador del Manresa, el Chichi Creus. Ets una caixa de sorpreses, amic meu. No sé si fotre'm amb més o... Aviam, haig de dir que és addictiu. No, sí, me'n vull fotre un altre, o sigui... Pues a mi el sabor m'agrada, però el gust aquest com de peix final... Ah, a mi el que molesta és el wasabi, que pica molt. Ai, pues a mi no. A mi em molesta el sabor d'Aquàrio de Barcelona. És que és igual,
I ASMR, això. Això ven molt ara al YouTube. Sí. Jo m'adormo gràcies a això. Silenci, silenci. Aviam, o tu o jo. ¿Has dormido aún o aún no? Estoy un poco cansada, ¿tú también? Com fan això? Todo irá bien, todo irá bien. És que jo, ara, conya, part, tinc molta experiència perquè jo no m'adormo si no miro un vídeo d'aquests. Sort que la càmera no t'agafa aquesta fas de la cara perquè estàs pintat d'algues. Pica? I para ja, perquè hem de parlar. M'agrada, però pica. Sí, és addictiu. Què més, Pol? Bueno, després d'això, que ara hem fet com el pica-pica, toquen els snacks. I els snacks són... Perquè tenim aigua. Això d'aquí, són com uns fideus crusos torrats amb gust a cacauete. I això us faig un repte, que vosaltres ara no ho veureu, però ho posarem a postproducció. Anar fent feina. Ja, apunta, nota mental. Fotre aquí... No, per favor! Veurem a continuació el videoclip de com anuncien això. Som-hi vídeo! Newベビースタービールのつまみにラーメンおつまみ宅飲み差し飲みぼっち飲みピリ辛のラーメンで気分ちょい上げベビースターラーメンおつまみおやつカンパニー。 Bueno, ara que hem vist el vídeo, jo com a repte, ja em direu què opineu, vull imitar aquest videoclip que el gravem nosaltres. Fem una imitació, una rèplica d'aquest vídeo que han vist els nostres telespectadors. Challenge acceptat. I ara comencem això. Hem de provar això, doncs. Això és un snack japonès de ramen de pollo picante con cacahuetes. Aquest sí que és japonès. Jo què sé. Japonès, certificat. Català no és. By Dog World. Com ho saps? Perquè això és japonès, Tete. Això t'ho ensenyen a classes. Perquè mires una mica de la manga i ja està. No sé. Bueno, perquè no és coreà, realment. Huele a cerdo. Si no... Vale. Bueno, olor a cacauet sí que em fa. Sí, huele a cerrado, Sí. Olor a quarto del Harry Potter, Amb un dia tocant-se la vareta, sí. Ha tancat. Hosti, però això és el típic fideu aquest que et fas amb... Sí, però és molt bo, Han decidit que no calia... Ai, espera, pause. Bueno, pause mental, no pareu, càmeres. Quan hem ficat nota a l'anterior. Bueno, i si ho provem? Bueno, aviam, jo de moment aquest no tinc punt de cooperació. No, però nota de... Nota, vale, jo li poso un 7, perquè pel picant, Comparant-ho amb aquest, de moment... No. És molt més divertit aquell, per tant jo aquest li poso un 7,5 també. Jo un 5 perquè m'ha fet molt fàstic. Molt bé. Ara provem aquests, els snacks, que són això de... Aquests m'estan agradant moltíssim, També porta cacauets, També és addictiu, Pensava que tot el gust era fals, però no. No. Bueno, aquí està el menjar d'ocell aquest que estem menjant. Ho veu? Molt bé. I això hi ha un anunci i tot. Això hi ha l'anunci que ells ja l'han vist i l'intentarem imitar la setmana següent. El gravarem aquí i aviam com surt. Bé, següent. Vinga, va, aquest que li posem? Jo li poso un 5, aquest pelat. Jo un 7. Jo un 5 també. Jo això repetiria, No m'ha sorprès. No. Què toca ara? Què tenim? Ui, ara tenim ja com el primer plat, que són... Això eren entrantes. Sí, patates de calamar. Aquí fem les de jamón i allà fan les de calamar. Exacte, sí. Això de quina marca és? Ai, quina marca no, de quin lloc? Aquest és coreà també. Sí? Que raro, encara no hem trobat res de Castellterçol. Molt bé. També les ungles, no? Pel que veig? Sí, O la força un fracàs, de pes, Nota mental, Pol, no beure Coca-Cola abans de gravar i no tallar-te les ungles. I anar a l'hospital i que t'arreglin la hèrnia. No? Sí, també això. Això tinc a la llista dels Reis. És el Reis. típic que li n'he d'obrir per dalt i se t'obre per baix, saps? Sí, això és una broma, són molt així aquesta gent. Oh, quina força. Aviam, olor a veam. Era per fardar, no costava tant. Es nota que vas a l'Ateneu. Sí, Totes són amb gust de calamar? Sí, aviam. Ai, intenten fer la figura de calamar, però... Sí, calamar amb problemes de Això ho transport. fas aquí a Espanya i ningú, cap nen li ve de gust de dir calamar, sisplau. T'estàs flipant, tio. Home, És com, a mi em recorda a les típiques patates aquestes de picada del xino. Sí, a mi també em recorda la meva tortuga un altre cop, Sí. Però no és tan mal, Però no té és gust. com el pan de gambes. És un pa de gambes. No arriba ni tan lluny amb el gust, no té gust de... Però el pan de gambes a mi Mira, m'agrada. això sí que serveix, per agafar recursos d'això. ¿Sigues durmiendo? Ara fem la secció de YouTube d'ASMR, vale? A partir d'ara. Sí, Molt bé. això fa. Següent, va. Sí, no... Aquest que li fiquem? Aquest jo li fico un 4,5. Jo un 3, tio, perquè és molt semblant al d'aquí. Jo un 6. Un 6? Un 6. Però no té gust de calamar, a mi m'han enganyat amb la imatge. Les postres, jo és que em trobo una fantasia, això. Aviam.
Això d'on és? Aquest és japonès, també. Japonès! Ja no pregunto per què ho saps. Sí, per Doncs favor. això us explico, és una bandeja, segons el que entès, perquè si no sé anglès sobre això, és una bandeja que hi van com uns plàtans i uns palillos. Has de clavar el palillo al plàtan i ve una xocolata, sucar-ho la xocolata i ficar-hi cagarrets de colors. Tot això ve aquí dins. Ai, va. Jo crec que com ho veus ja estava tot barrejat i fet. Ja veus per què. No pot ser que hagi vingut des de tan Ai, lluny. que petit, quina gràcia. Ai, que mono. Aviam, mira. Mira. Però goita, però això què és? Aquí tenim, això és allò que et regalen sempre, que diuen que si ho fiques amb aigua es transforma en dinosaures i mai han arribat a créixer els dinosaures. Doncs és això. I això és punxa. Sí, sí. No, a la xocolata es fica aquí. Que ets a ficar la xocolata? Jo mentrestant vaig fent ASMR. Aquí. Em ven unes ganes de treure'm el gust aquest de Que calamar. està fent ASMR per vendre. Sigues durmiendo. Jo crec que ja tenim. Uau, això em recorda una cosa. Jo crec que no cal trucar cap productor ni ningú, tio. Quina bona olor que fa tot això. Vale. Saps a què em recorda? I potser ara em mataran si m'escolten dir això. Les bananes del Pere Arnau, d'aquí a Manresa. No sé qui és el Pere Arnau. Hòstia, talla. Ai. No, jo tampoc sé qui és Després el em Pere formo, Arnau. és que he dit de Manresa com si fóssiu de Manresa i no ho sou. Doncs hi ha unes xutxes molt característiques de Manresa que fan una pastisseria que es diu... Perdona, golosines. Golosines. Fan unes golosines. Però si no ho saps per què inventen, Pau. Ho volia intentar. Golosines! Ho volia intentar. I els palillos, només n'hi anava un. Boig, golosines, per favor. Volia intentar-ho, per favor, deixeu-me. Bueno, doncs hi ha unes golosines... Caramels dolços. Que fan a la pastisseria Pere Arnau de Manresa, que són típics de Manresa, i em recorda una mica això, que són banana. Ah, sí, la pastisseria Pere Arnau. Sí, clar. i estan fets... Mira, us explicaré una història molt graciosa que em va passar. Vaig trucar un any per la mona, els hi vaig reservar i dir que sou la pastisseria Pere Arnau. Sí, una mona per avui a la tarda. I sí, era la pastisseria Pere Arnau, però de Sant Celoni. I mai en vam tenir la mona. Ah, estem parlant molt i vull provar això. És ben bé per jugar. Sí, n'havia un que era... Hòstia, mira, jo no sé si es pot fer tant de zoom aquest home, però mira això. Oh, quina bona pinta, tu. Tu ho esteu fent amb la mà, no? Sí, és que de palillo pel que ve només en va un. Espera't, jo també vull estar a la foto d'equip. Què? Bueno, és com que li sobra tot, no? només quedaria amb el palillo, oi? Ja. Quedaria amb el plàtan, que està bo, però no li fiqueu... Ai, com si agafes una... Va fet una pasta al caixar. I ara no surt. Què més portes, aviam? I acabem, perquè hem estat menjant molt, però no hem begut en cap moment. Ah, exacte. Això s'ha de pair. Aquest m'ha agradat, jo aquest de moment aquí li poso un 8. Jo també, un 8. Un 5. Jo un 8, un 8. També me l'acabo. I acabem amb la beguda, que volia buscar el més original que he trobat a la web, i és ni menys que una soda de patates fregides. No. Em fa, és una barreja d'il·lusió provar-ho i molta por. En sèrio, em fa com... No per lo que veguis ara, sinó per lo que caguis demà. Exacte, com... Sembla oli de girassol després de les patates. En japonès, que això m'ho van ensenyar perquè he estat fent classes, diarrea es diu kagasawa. Per si no ho sabíeu. Així m'agrada que algú més estigui culturitzat. I al Congo se'n diu abunda la caca. I només sempre aquests dos, ja anirem prenent més. Aquest, que l'obro ràpid o què? Va. Tu saps com són, això? Fica-la aquí, espera, m'acabo l'aigua. Això em sembla que s'ha de clavar. Aquestes són les típiques del Doraemon, que les heu vist sempre per la tele, que tenen una canica dintre. No. I llavors els nens treuen la canica de dintre i es fiquen a jugar. Sí. Però bueno, això ja... Això un altre... I això per què ho saps? I no sóc otaku, imagina't. Ai! Bon cap d'any, maco. Era per fer-te una foto en plan Men in Black, saps? Sí. Quién soy? Molt bé. Fiqueu-vos-en i jo acabaré xumant. Posa-me'n aquí. Va, acaba't l'aigua. Va, posa-te-la aquí. Vale. Ja està. Sí, perquè fa una pinta guarrada en una barreja amb oli de girassol i orina. Veus la canica o no? Hòstia, és veritat, una canica. Hòstia puta. Uau! Ui, No pot ser que facin aquest tipus de begudes. Serà salat o no? Ai, doncs a mi em recordo olor blat de moro, Saps quan obres una llauna de blat de moro que et fa olor tota la casa? Té el gust de les patates Lay's i Pringles del rotllo. El té? Joder, sembla que no m'hagin donat ni l'ESO. M'acabo de tirar tota l'aigua. Mira, de quin nivell, tu. Com us quedeu si no l'he provat? És que aquesta canica puteja més que ajudar, no sé per què la fiquen. Clar, és molt inversemblant veure patates fregides dolces i líquides. Uau, és repugnant. No sé, o sigui... Amb aquest li poso un 1. Com una cosa que no hauria de triomfar cap país del món. Jo aquest un 2.
Un 2 per l'originalitat d'haver... Jo per la canica n'hi poso un 1,1. No, jo un 2. Jo penso que és bastant original i bastant arriscat el que han fet, ficar patates Felicitats a la beguda, l'empresa. així que... Fort aplaudiment a Cagasagua. Sembla fins i tot de McDonald's. Felicitats, Iata, per tenir els collons de fer una beguda de patates fregides. Bravo. Molt bé. I fins aquí la meva secció. Ens veiem al programa següent. Doncs moltes gràcies. Endavant, moltes gràcies. Ha sigut impressionant això. Que aprofiti. Apa, fins la pròxima! Adéu, Pol. Vagi bé.